Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estan ja preparats? Nosaltres, encantats, gràcies per estar ahí un dia més amb nosaltres. Ens hem vingut fins ací, fins a l'hotel en spa RH Bairen, en primera línia de la platja. Però ens anem de seguida fins a Gandia, perquè estem esperant ací el segon convidat del programa d'avui, que és l'autor, ja de moment ja tenim el seu llibre, el seu primer llibre. És l'inici i l'arranc d'una trilogia. Encara està treballant en el segon i el tercer llibre. Però el primer, La revolució de les luciérnagas. Mentre esperem a Juan Murillo, que és el jove escriptor que ens fa aquesta proposta de trilogia literària, anem fins a Gandia perquè allí quedarem amb Emili Selfa. De ben segur que el coneixen. Se recorden, si ens escolten en la ràdio d'aquest grup mediàtic, en Ràdio Gandia Ser, en ese hoy por hoy Gandia Magazine, de Els sobrenoms de Gandia, doncs bé, s'ha convertit en un llibre i el presenta i nosaltres volem compartir amb ell aquesta il·lusió, com ha estat el donar-li forma a aquesta secció que era Sobrenoms de Gandia. Interessant, un treball d'investigació, d'estudi, de parlar amb moltes persones per a recuperar aquesta part de la història, sobretot història oral, que és molt important, sobretot, i tenim la prova així, sobrenoms. I és que parlem amb Emili Selfa sobre els sobrenoms de Gandia. Els sobrenoms de Gandia. Més de 1.800 sobrenoms, i no només sobrenoms, sinó també la història, els orígens, aquestes relacions que hi ha entre la ciutadania, el per què, no?, d'aquesta existència. Així és que un treball més que interessant el que ha fet Emili Selfa, i per això nosaltres estem ací en Ambra Llibres i volem conèixer al detall com ha treballat aquesta publicació, Sobrenoms de Gandia. Emili, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. No he exagerat quan ha dit més de 1.800 sobrenoms? Bueno, són 1.777, però sí, per ahir. És una relació prou exhaustiva de tots els malnoms o sobrenoms que la gent de Gandia i dels pobles que envolta la ciutat i que configura tota la ciutat han anat usant al llarg, més centrat en el segle XX. És a dir, no he buscat fonts antigues que les hi ha on apareixen més sobrenoms, sinó que he tractat de que fora només de la memòria viva oral, és a dir, aquells que encara es conserven en la memòria de la gent. Aquesta memòria viva oral és la que ha fet que sigui un treball més que complet, perquè no és només una enumeració, un llistat de sobrenoms, però anem per parts, perquè, evidentment, sí, hi ha aquests malnoms ordenats en fitxes. Comences per ahir, no?, en quant al contingut. Sí, sí. Havia que sistematitzar el treball. Jo, certament, no soc un expert en la matèria, perquè no soc filòleg, i sempre havia pensat que aquest era un treball que
un dia eixiria algun especialista en llengua que el faria, i la veritat és que han passat 30 anys, no s'havia fet, i ha arribat el moment en què, per la meva situació personal, de jubilat, pues podia enllestir ja el treball en profunditat, i bueno, pues això és el que he fet, sistematitzar aquest treball, basant-me en altres treballs que hi ha al respecte, tot i que tinc que dir que no n'hi haurà ciutats valencianes que tinguin una relació tan exhaustiva i sobretot en les descripcions o en les motivacions que hem pogut recollir encara d'estos sobrenoms. Perquè no és el tema només de llistes, sinó es tracta un poc de donar-li context i donar-li explicació a aixòs malnoms de les persones. Així és, de fet, per això, després ja és el segon cos de la publicació, tota la informació a recollir les famílies. Estem parlant, bueno, en 1982 va ser quan ja vas publicar un primer llibre sobre malnoms. No, certament no era un primer llibre, sinó era una relació. La primera relació que vaig recollir la vaig començar en Beniopo, com és natural, en els àmbits on era més proper, i era més fàcil de recollir, i això va ser la primera publicació. Després, posteriorment, la vaig ampliar en el 2003, el 2007, vaig passar a recollir els de Benipescar, també per la meva relació familiar, i després la del Grau, la de Corea, i ja, pues, ja a partir dels anys 2000, ja després de la Corea, i dic, pues, això és precís, anar sistematitzant-ho, i llavors ja vaig passar per Marxuquera, Santana, el Raval, o sigui, vaig tratar de completar el conjunt de tota la ciutat, perquè pensava que aquest conjunt li donava cohesió i donava un sentit, perquè això també és un patrimoni de la ciutat, és un fons patrimonial oral, però és un fons patrimonial important que jo crec que era important que quedara recollit. Per això també parlem d'aquesta classificació territorial, no? Sí. En este llibre. Sí, sí. Les fitxes estan ordenades en la seva primera part lèxica, perquè el llibre té dues parts, bàsicament. Una part on està fitxa a fitxa, diríem, el contingut lèxic de l'explicació del sentit del mot, i després estan les informacions recollides. És a dir, en la segona part el que apareix és, també ordenat alfabèticament, cada mot, a quina família correspon, si sabem on vivia, de què treballava, inclús aspectes rellevants, perquè hi ha personatges que són grans personatges de la ciutat que han produït també proeses o han produït coses recordables. I en dos pinzellades hem tratat de recollir aquesta informació, que de tal manera que jo crec que en el futur també pot ser una font d'informació de les persones, perquè en definitiva estem parlant de persones. Cada sobrenom correspon a la tipologia d'una persona. I tot i que molts són heretables, que s'hereten familiarment, pues, quasi sempre responen a la persona. És a dir, sempre estan, es bateja una persona. Jo suposo que en parlar de la memòria oral, viva, no sé si nomenar-los col·laboradors a tots aquells que t'han aportat informació, seria impossible calcular el nombre de persones amb les quals has parlat, perquè estem parlant de més de 30 anys de recerca. Quantitat i quantitat de persones suposa? Durant tot aquest temps, com és natural, l'acció és la llibreteta i la llapicera. Val més una llapicera curta, no?, que la dita popular, no? Tindré una llapicera curta que una memòria llarga, sí. No? I el tema és que, efectivament, pues jo el que he anat és escoltant, tirant d'oït i prenent notes. El tema és que en el llibre estan recollits els col·laboradors. Al final hi ha una relació exhaustiva dels col·laboradors en cada un dels pobles, en cada un dels barris de la ciutat, i, clar, no estan tots els que estan, diríem, és que m'han ajudat a completar llistats, han fet aportacions importants, però hi ha moltes altres persones, pues, que simplement a la conversa normal o t'han dit, mira, pues, això, o eixe que no saps, o has preguntat. És a dir, hi ha col·laboradors majors i col·laboradors menors. Tots són importants, però he tractat, per lo menos, en el llistat d'aportar en cada lloc els que més aportació havien fet. El dia 3, la setmana que ve, divendres, dia 3 de febrer, presentes a la Casa de la Marquesa este llibre sobre noms de Gandia. Clar, jo voldria que per obrir un poquet gana, no? Nomenar
per la curiositat. Podem nomenar alguns dels malnoms que tens en el llibre? Recordareu que en el programa que vam fer durant dues temporades de Radio Gandia ja vam parlar exhaustivament, perquè ahir queden recollits professions, queden recollits, estan sistematitzats per la tipologia, segons la tipologia, si són derivats de nom, que són antropònims, si són topònims, gentilicis. N'hi ha molts que són irònico-humorístics, no? Perquè que són a voltes els més xocants. Jo crec que els dos més singulars són els irònico-humorístics, perquè intenten burlar-se, no?, d'alguna manera. A voltes és una burla fina, a voltes és una burla brutal, i després estan els delocutius. Els delocutius provenen d'una expressió, és a dir, a voltes és una expressió de dos o tres paraules. Per exemple, más merezco yo, que era un president del club de futbol Gandia, o per exemple, mai calles, o jo la guise. N'hi ha tota una sèrie de noms que venen d'expressions que a lo millor feia la mateixa persona i li l'agarraven, o gos de 1.000 pessetes, pues, uno que havia comprat un gos que dia que li havien costat 1.000 pessetes. Pues això són delocutius perquè s'han casat al vol i li l'han adjudicat al personatge perquè aquest personatge utilitzava moltes voltes aquesta expressió, no? Ho estic ara recordant-me del sacristà de la Seu, que li diuen dogemí, dogemí perquè no sabia pronunciar bé el do-re-mi, perquè ganguejava. Són irònico-humorístic i alhora també són delocutius, perquè expressen una expressió verbal que s'utilitzava. En els irònico-humorístics la relació és immensa, no?, perquè des de coses evidents com el ciervo, perquè li s'atribuïen aspectes de la seva vida sexual, o n'hi ha una quantitat de pues, relacionats en temes escatològics, i per tant, en el tema irònico-humorístic, la relació també és molt exhaustiva, molt exhaustiva. Pues, jo què sé, com ara estic, per exemple, recordant-me el tio 14, perquè era molt voluminós, o el tio 4, que també que era una persona molt voluminosa, que necessitava quatre caires, no? I era una manera de burlar-se'n, no? Però n'hi ha també irònico-humorístics que, per exemple, estic ara recordant-me el tio 60, que era una sabateria de Gandia, que lluïa i feia propaganda en el cine, que dia, dia de les seues sabates, que eren los más caros, los más malos y los que más se venden. I per tant, pues, tenia una sabata enorme a la porta del seu establiment, sembla ser que era el número 60, sí, que s'inicia, no?, de número, i pues, aquesta persona pues, va quedar per a tot el món com era el 60. I també es poden destacar inclús aspectes com la penetració d'altres llengües en els aspectes delocutius, per exemple, la introducció a l'anglès, el contacte en el port de Gandia i la gent que parlava anglès, i comencen a penetrar noms que a l'hora de sentir-los així es traduïen. Estic sempre pensant en Tomaito, perquè era el que plega i diu, ja, resulta que ara la tomaca li diuen Tomaito, per dir-la a la seva manera en anglès, no? I també una altra singularitat és la penetració del castellà, perquè el castellà també s'utilitza d'una manera irònico-humorística per a burlar-se d'aquells que parlaven malament o parlaven d'una manera determinada. I, per tant, jo penso que aquest conjunt el que reflecteix també és les formes socials i la relació social, té una component social important, de les relacions en una ciutat al llarg d'un segle. I jo crec que aquest conjunt mereixia la pena que fora, que quedara primer recollit i després que fora conegut per la ciutadania, especialment ara en un temps en què aquesta tradició oral s'ha trencat. I era important recollir-la perquè certament pot ser que en una generació Pergam es perden una quantitat de memòria oral que, si no es recollix, va perdre's. I és curiós ja, per anar acabant aquesta xerreta, Emili, és curiós que en alguns casos, no sé si en molts casos, la gent coneix a la persona només per el mal nom.
si dius el nom reial, real, no, diu, de qui parles? De... Dius el mal nom? Ah, clar. Sí, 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 és així, és així. O sigui, avui mateixa, com a sistema d'interrelació, segueix funcionant, en molts aspectes, segueix funcionant completament. No sols en mons, pues, per dir-ho, socials de la ciutat, estic pensant en col·lectius com les Falles o col·lectius esportius, perquè en el món esportiu és totalment vigent, fins i tot els jugadors i moltes persones pues, funcionen per el seu sobrenom, és evident. Això és una cosa que és una cosa encara d'ús. Però la relació que hi havia en una ciutat d'un món rural, comercial, agrícola, això és el que avui ja no té aquesta vigència. I, per tant, la vida era més de carrer i avui la vida és més individual, té unes altres components i, per tant, pues, tot aquest sistema, evidentment, ha canviat. Però jo crec que una part important encara és vigent, evidentment. I, bueno, jo, els meus sobrenoms familiars, pues, encara s'usen, encara em diuen jo sóc de la família dels Conyos o de la família dels Blanches i sóc reconegut en gran part del meu veïnat com a tal. Així és. Així hi ha molt bona part de la història de Gandia, a més sobrenoms, els malnoms. Divendres 3 de febrer, la setmana que ve, en la Casa de la Marquesa, convidem a la gent que t'acompanyen per a... I este llibre... A tots a vindre i a participar. Intentarem que siga pues, una festa també de les paraules sí. I del record de coses que a la gent la sintonitza en aspectes de la vida viscuda. Així és. Editar pel Sec Alfons Servei, que no ho hem dit, que és important aquest recolzament. Estic també molt agraït, no?, que en definitiva han mostrat l'interès en la publicació i, per tant, és una publicació que ha costat de fer per la seva singularitat i bueno, pues finalment la tenim al carrer i és motiu de celebrar-ho en aquesta presentació. Així és, anava a dir-ho. Ha costat molt de temps, però ja el tenim a les mans. Emili, moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres. Els sobrenoms de Gandia, de la mà d'Emili Salfa. Punt i seguit i no deixem el món dels llibres, perquè era així. Anem a endinsar-nos en esta història que s'obri amb la revolució de les luciérnagas. I ja està amb nosaltres el seu autor, Juan Murillo. Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a començar pel final. Esta és el primer llibre d'aquesta trilogia, una novel·la d'aventures, de viatges, resumint, que es porta fins al 2025. Després, el segon llibre, que ja estàs treballant en ell, es portarà fins a segles enrere, és una novel·la històrica, que ahir ja apareixen personatges com Ausias Marc, no?, per exemple, i el tercer llibre d'aquesta trilogia, que tornes a fer un bot en el temps, es porta a l'actualitat amb un poc de referència al futur, és de ciència-ficció, i ahir apareixen escenaris de la nostra comarca, com pugui ser el monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Trilogia, és una història que són capítols o no? Són històries amb la seva independents? Sí, realment estan escrites com a històries autoconclusives. Ah. Perquè un mai sap, ja sabem com està aquest món de la literatura, quan es llegeix un llibre o no, i pot passar temps des que un es llegeix un primer llibre fins que es llegeix un segon. Però realment, en el meu cap, quan jo vaig dissenyar la història, ara fa 5 anys que vaig començar en aquest projecte, estic acabant, sí que la vaig dissenyar ja tota entrellaçada. És a dir, jo no sóc un escriptor de brúixola a veure on endú la història. Jo en això sóc molt calculador, vaig crear el meu mapa, jo volia aquesta història i ha anat a per ella, és a dir, des del principi fins al final. O sigui, ja tenies clar els vots en el temps, sí. La història, protagonistes, ubicacions, ho tenies ja molt clar. De fet, tinc alguna lectora zero, que les lectores zero m'ajuden un poquet quan estic construint, i puc, gràcies a la forma que tinc d'escriure, em puc permetre el luxe de que mentre vaig escrivint hi ha gent que me va llegint, perquè la trama no va canviar. El que pot canviar és la redacció, les distintes correccions, però la trama, quan la tinc molt estructurada, no me canvia. Mm. I elles me van llegint
tal qual vaig escrivint. Això és un, tot un luxe. La revolució de les luciérnagues, tu has dit que fa 5 anys tenies clara aquesta història. El personatge, Alejandro, pues, té, tu dius que té una crisi, la crisi dels 40, però no té res a veure perquè tu encara no tenies 40 anys quan vas estudiar la història, o sigui que no té ninguna, no n'hi ha ninguna part de pròpia experiència. Un poc sí. Sí. Aquesta primera novel·la està contada en primera persona, sí. I com que jo era un escriptor novel en el que és l'àmbit de la literatura, me vaig acomodar en la primera novel·la en el personatge que més es pareixia a mi. Està contada en primera persona, i encara que jo no estava en aquesta situació, podia imaginar-me aquesta situació que viu el personatge. De fet, hi ha moltes coses de la vida d'Alejandro que jo sí que tire de la meva vida. Ahí sí que té moltes coses meues. Sempre el més important és la història. És a dir, quan tire de mi no és per a contar la meva vida, sinó perquè hi ha coses de la meva vida que ja tenia i que em semblaven molt interessants per a que tinguera el personatge. En la resta d'obres sí que ja ha pogut ser un poc més lliure i ja m'he posat en la pell d'altres persones totalment distintes a mi, i això també m'ha fet gaudir més, Tinc que dir que m'ha fet gaudir un poc més. Estem parlant de literatura, ciència-ficció, viatges, perquè esta primera, el primer llibre d'aquesta trilogia són aventures, entraria ahir, no? Viatges... Sí, a veure, jo vaig a fer una xicoteta reflexió que jo crec que és pertinent perquè la gent sàpiga un poquet com estan escrites. La meva ambició, jo sóc una persona que he nascut per a crear coses i per a comunicar coses. Tinc aquestes dues motivacions, les necessite. És a dir, si no, me vaig morint, me vaig apagant. T'ofegues. Sí. Jo tinc el meu treball i dedique les millors hores de temps lliure de la meva vida, imaginem-nos això, el que val en una vida d'una persona, per a fer aquestes coses. Per tant, no estic, sempre estic pensant en transmetre, en que tot estiga molt carregat d'emoció. N'hi ha molt de contingut, molta documentació, jo m'he documentat moltíssim perquè el vindre del món acadèmic m'ajuda molt, però a banda està tota aquesta part emocional. El que vull dir és que en aquesta primera novel·la, encara que estic narrant-la com a d'aventures, anem a viure dins d'un Alejandro que té un to irònic, de vegades un to sarcàstic, però també que és una persona que no té por a aquesta sensibilitat, és a dir, ens anem a clavar dins d'una persona que va anar transmetent totes les emocions del que va vivint al llarg de tot el periple que té. I quan parla de viatges és perquè la major part de les escenes d'aquesta primera transcorrixen en el Japó, en distintes ciutats del Japó i també en altres ciutats europees. Tinc que dir que jo sempre he estat en tots els escenaris que apareixen en la novel·la, normalment, perquè m'agrada transmetre sempre les sensacions exactes, fins i tot si fa falta l'olor, les textures, la llum del lloc, ho he fet en totes, llevat de la tercera, que hi ha un futur molt futur que no puc estar, i en la segona d'un passat molt passat que em vaig tindre que documentar mitjançant documentació històrica. En aquest tercer llibre, el que tanca la trilogia, que enceta esta, la revolució de les luciérnagues, jo comentava que apareix un escenari que el tenim així molt prop, com és el monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Per què el monestir de Sant Jeroni? Ja fa temps que el vaig visitar i em vaig quedar fascinat. A mi m'interessa moltíssim sempre què ha anat fent la gent que tenia eixa llum intel·lectual en un moment determinat de la seva època. És curiosíssim com, quan anava a documentar més sobre el monestir, quan el vaig conèixer, que encara no estava en la trilogia, per ahir passaren personatges molt, molt importants de la nostra història, de la nostra cultura i de la nostra literatura. I em va fascinar per això. De fet, me vaig reservar per a l'última novel·la el tema d'algun personatge viu que va estar allí, a banda d'Ausias Marc, per exemple, el pintor Nicolás Borràs, que va acabar la seva vida allí i es va quedar en el monestir i va estar pintant, va ser una persona especialment longeva, perquè va durar 80 anys, i és simplement per això, perquè allí passava gent molt interessant. De fet, tenen una escala de Pere Conte, que era el gran arquitecte del regne en l'època, que és l'arquitecte de la Llotja de València, i simplement era per això, perquè la història de totes aquestes persones que passaren per allí me va agradar molt, i el lloc, per suposat, que és un lloc meravellós. Tu eres del món, del món acadèmic, ves del món acadèmic, doctor en pedagogia. Tot aquest món de la literatura t'ha permès
llevarte les limitacions, el dir uf, rienda suelta a la imaginació, a la creació, a l'expressivitat? Totalment. Ho necessitaves? Ho necessitava. Jo ara en el llenguatge, de fet en l'última, el que sí que crec que, jo crec que vaig evolucionant en tot, però el que crec que estic evolucionant molt és que jo tinc aquesta necessitat de, en una frase, dir moltes coses. És a dir, sempre està la part literal de lo que estic contant, sempre n'hi ha una part irònica, sempre n'hi ha una part metafòrica, en tot això ho cuide moltíssim. Quan estàs en un llenguatge acadèmic només pots dir el que pots dir. El got està damunt la taula, que ara no hi ha got, per a que m'entengues. Sí. Quan estàs en un llenguatge literari pots dir tantes coses, pots transmetre tantíssimes emocions, i això és el que m'ha dut. I de fet em sent massa acomodat, jo tinc que anar amb molt de compte i tinc que anar diguem-me no, perquè tinc el meu treball, i al final hi dedico moltíssimes hores. No faig ni esport ja, ni res. Bueno, no hem dit encara l'editorial, Editorial Gusanillo, La revolució de les luciérnagas, per a que tinguis la referència, per a poder adquirir-lo i endinsar-se en aquesta trilogia. De moment, quan tenim una primera criatura literària a la mà, és de poca educació parlar dels que encara no han arribat, però t'has marcat en el calendari dates per atraure el segon i el tercer llibre d'aquesta trilogia, o no vols agobiar-te? A veure, això no m'ho he marcat perquè jo sóc una persona, quan me motiva algo, molt treballadora, però m'he centrat realment en el que estava dient, no? En construir això, però que jo tenia ambició. Sobretot, a tot el món li dic, jo l'he construït com una mascleta. Aquesta primera és la primera part de la mascleta, que fa falta també. La segona part, que és aquesta transició, on es fan unes cosetes un poc més experimentals. I la tercera és el meu terratrèmol final. Val? He estat tan centrat en això, de fet, ara he acabat el primer esborrany de la tercera part i estic en una fase que estic caminant sobre fang, que dic jo. Encara estic en aquesta fase de dol. Jo m'implique molt emocionalment en les obres. Els personatges formen part de la meva vida. És com ara de sobte me desvincule. Vull dir, no m'ha donat temps a pensar. Ara quan puga miraré, perquè jo sempre penso això. A més, ha d'agradar-li a la gent la primera. Vull dir que això també n'hi ha que anar pas a pas. Sí. Tot això és difícil. I jo, el meu objectiu era això, en el que jo puc fer, ho intento fer molt bé. Després, el de més ja vindrà. Bueno, en aquesta història, resumint, clar, el protagonista, Alejandro, un home de ciència, clar, vol demanar-se una excedència en el treball, llig, un home de ciència, llig, que a Hiroshima s'ha aparegut la verge i allà que se'n va per averiguar-ho, clar. Aquesta història, si ja ens anem a la segon llibre, que és segles enrere, el segle XV, no? En s'ubica, sobretot aquest segon llibre i el tercer llibre, a més de referències també del present, però d'aquest futur, treball de documentació, no sé si més fort en el segon llibre? En els dos. En el primer jo portava molts anys llegint assaig i m'interessava molt. Faig un anàlisi socioeconòmic i pensa que me'n vaig a un futur pròxim. Estic especulant de cap a on va anar el món moltes vegades. I hi ha una anàlisi, ja t'he dit, molt profund de tots aquests aspectes. Sobretot he llegit molts assajos d'economia en el primer llibre, perquè m'interessava molt cap a on està caminant el món. És a dir, sempre intento que les coses que vaig a fer valguen la pena, o almenys això pense. En el segon, el documentar-me era més fàcil, perquè és apassionant submergir-te en la València del segle XV. De fet, doncs, anava descobrint la gastronomia, els carrers que existien, pues lo que dia la gent que visitava la ciutat, que vaig aconseguir documentació de gent que escrivia diaris, que venia a comerciar a la ciutat, i t'anava contant un poquet les sensacions que tenia en aquesta ciutat, que era meravellosa. Això no mos ho recorden moltes vegades, però també així la zona de Gandia, que és en el sucre que es produïa així, que se comerciava a través de la ciutat de València, estàvem en un lloc que era privilegiat a nivell europeu. Això era lo més de lo més, per lo que he pogut veure. I clar, sí que jo me documente moltíssim, me documente però perquè necessite transmetre aquestes sensacions, vale, del moment. Estem ja a la recta final d'aquesta xerreta, però per a que quede ben clar, deia que este primer llibre de la trilogia, La revolució de les luciérnagas, ens ubica en el 2025, però que quede ben clar, no hi havia cap ànim de fer cap predicció. No. No. És a dir, les prediccions era
té molta més intenció d'eixa part irònica, de dir com podem analitzar el que ens està passant en un món que vivim tan ràpid. Veurem que en el personatge van passant coses i van passant aconteciments que de vegades estan inclús parodiades, que molta gent me feia sofrir. Jo dic, bueno, estic un poc parodiant també el personatge i parodiant el context que vivim, la conjuntura de relacions, tant econòmiques com socioculturals, perquè té una vocació molt internacional. N'hi ha un personatge d'ací, però la majoria de personatges estan distribuïts per el món. Per exemple, n'hi ha un altre personatge important, que és Noriko, que és japonesa, un personatge francès, un personatge italià, que tots són importants. Val? Ho dic perquè en este del 2025 podia fer aquesta xicoteta especulació, aquesta anàlisi del que estem vivint, i podia donar-li aquesta vocació internacional a tot això, que vivim en un món global. Així ara. És. Bueno, mentre arriba aquest segon llibre, a més de referències que pugui ser Ausias Marc, mentre arriba el tercer llibre que tanca la trilogia a mercenaris com el monestir de Sant Jordi de Cotalba, disfrutem des de la revolució de les luciérnagas per a ja pues, comprar el bitllet per a aquesta trilogia que es proposa Juan Murillo. Juan, moltíssimes gràcies, enhorabona, i veiem que has disfrutat i continues disfrutant. I això pues, ja és una garantia de que el lector-lectora també disfrutarà les històries. Això espere. Moltes gràcies. A tu. Fins una pròxima. Sí. Doncs bé, ens hem anat dels sobrenoms de Gandia fins a la revolució de les luciérnagas. Posem el punt final. Gràcies per acompanyar-nos. Un plaer, un dia més. Ja saben que els esperem així, puntuals a la cita. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.